Skoda Jorro Import. Vehículos eléctricos. Modelos Enyaq y Enyaq Coupé. Nueva gama de vehículos SUV, Kamiq, Karoq y Kodiaq. Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb. Skoda al completo. Más de 120 vehículos de ocasión con garantía Daswell Auto. Chapa, pintura y mecánica multimarca. Atendemos todas las compañías de seguro. Skoda Jorro Import. Frente Dulcesol. Skoda Jorro Import patrocina el Magazine Diari de Telesafor. El seu nom és Jonathan Carvila, té 33 anys. El passat dia 24 de juny va ser ordenat sacerdot, 4 sacerdots joves en València. I este diumenge, després demà, té la seva primera missa a l'església Sant Francesc d'Assís d'Oliva, a les 7 de la vesprada. Què tal? Ens hem vingut ací, als peus de la col·legiata, per a parlar amb este jove Jonathan. El tenim ací, Jonathan, què tal? Bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, supose que nerviós, podríem dir, per aquesta primera missa del diumenge, després demà en Sant Francesc d'Assís en Oliva? Pues, per què dir mentires? La veritat que sí, un poc nerviós sí que estic, perquè, clar, és un aconteciment molt gran, després d'un pas que no és gens fàcil, però sí. Que, evidentment, pues, recolzar per tanta gent i en un procés pues, de discerniment vocacional, gràcies al seminari i a tota la gent que m'ha acompanyat i que prega per mi, pues, avant, avant. Ara parlarem, podria dir que resumint-ho molt, fa falta desenvolupar-ho i ara ho farem, tu diguem, sense la veu de Déu, del nostre Senyor, practicant el triatló, tu eres triatleta, continues practicant ese triple disciplina esportiva? Sí, a veure, no estic federat, perquè clar, no puc dedicar-me al 100%, perquè evidentment ja pues, tinc un ofici com a sacerdot, però sí que és veritat que l'esport sempre ha sigut un pilar fonamental en la meva vida. Mon pare ja era professor de karate i tinc pues, una descendència familiar esportiva. I el triatló ha sigut pues, aquest esport que m'ha ajudat pues, a superar-me individualment, a conèixer la gent, a fer pues, tot un cúmul d'activitats que ajuden pues, al creixement humà, personal. I tant que ajuden al creixement personal, que tu estàs cursant educació física, estàs fent l'Erasmus en Montpellier, i allí veus un espai de formació comunitària, d'experiències comunitàries, misses, oracions, ajudar en l'hospital, ajudar a persones necessitades, va ser ese primer contacte teu allí, i per què entres en aquest espai? En Montpellier. Exacte, és a dir, els cristians tenim pues, l'experiència de trobar-nos acompanyats pel Senyor i això seria un poc el reflex de lo que és la fe adulta. En un principi tenim una fe familiar que va pues, coent-se, però fins que no dones el pas a la fe adulta no experimentes aquest encontre personal amb el Senyor. Això tot va començar a Mallorca, un primer any que vaig fer a la universitat en l'any 2009 i allí en la mort del meu abuelo pues vaig anar a una capella a resar i posant-me de genolls i plorant davant de Jesucrist pues vaig sentir una pau interior i com si una veu em diguera estigues tranquil que el teu abuelo està en companyia meua. Entonces pues, va ser un poc el despertar de la fe adulta i això pues, vaig anar descobrint què era allò que m'havia passat pues, llegint un poc l'Evangeli, intentant anar un poc a missa, anar descobrint un poc no, la fe cristiana que el nostre ambient porta. I va ser quan ja vaig anar a Montpellier, com bé tu dies, a acabar l'Erasmus, que allí me se va donar l'oportunitat
en una parròquia que hi havia a prop de la residència on vivia, que es deia Santa Bernadet, anaven a fundar una escola de missió diocesana, on joves de 18 a 26 anys conviuríem junts 9 mesos, on faríem oració junts, on faríem una formació bàsica en teologia i filosofia, on faríem moltes missions al carrer, a les escoles, grups de parròquia, donar menjar a la gent necessitada, als hospitals, a les escoles, donar testimoni. I era pues, una oportunitat que el Senyor em donava, primer, per a aprofundir el francès, que ja duia un any, després, per a conèixer més a prop la vida cristiana i el Senyor, sobretot, que a pesar de que sí que s'havia despertat en mi la fe adulta, pues necessitava d'una comunitat on practicar aquella fe i descobrir-lo encara millor. I després em van donar l'oportunitat de ser, diríem, el coach, l'entrenador de l'escola de joves. I dos vegades per setmana pues, fent 2 hores d'esport, anàvem a la mar, els feia fer duatlón, camp de corda, crossfit, tenim una sala de gimnàsio, i la veritat que va ser una experiència inolvidable, de tal manera que em vaig quedar curt. I aquesta aproximació feia falta més encara. Exacte, exacte. El Senyor em va posar en el cor el desig de descobrir-lo encara més, i va ser pues, el pas d'entrar al seminari per a descobrir pues, què volia el Senyor de mi. O sigui, discernir aquella vocació, no? Aquella crida, i donar resposta pues, a un possible futur com a sacerdot, que en un principi no ho tenia clar. Per això està el seminari. 8 anys de formació, de seguiment i tal. 8 anys. 8 anys. I al final, pues, mira, han passat, m'he sentit reforçat en la vocació, m'he sentit pregat per un poble, m'he sentit acompanyat per els formadors i els rectors, per l'arquebisbe, que és un pare, i per tanta gent que, pues, sobretot que cristians bons, no?, de l'Església, que necessiten pues, guies espirituals, i per mig de la paraula i els sacraments pues, farem el que faci falta i el possible, a pesar d'esta persona que està començant. Estàs parlant d'aquest suport, no?, de totes les persones en casa, en la família. Has tingut el suport des d'un primer moment en aquesta decisió teua tan personal? Pues he de dir-vos que el primer any, des de la família, o sea, és com si tirar un poal d'aigua freda damunt dels familiars, perquè estem acostumats a bé, ser bones persones, si eres cristià encara millor, perfecte, però bueno, tens que casar-te, tindre fills, perquè els pares volen tindre netets, lo típic, no? I recorda, quan li vaig dir a mon pare, no volia dir-li en un principi, perquè vaig vindre de l'escola de Montpellier i l'endemà m'anava a Mallorca, a entrar al seminari, i ell mateix em va preguntar, i què vas a fer l'any que ve? O sea, ja tenia com, saps, com un Pepito Grillo que li diu, ui, este xiqueteu trobo que està massa encarat. I li vaig dir, pues mira, vaig a continuar formant-me. No li vaig dir que entrava al seminari, vaig a continuar formant-me a veure què em diu el Senyor. Sense dir la paraula seminari. Exacte. I vaig dir, de fet, demà me'n vaig a Mallorca. Diu, Mallorca, què? Dic, pues mira, pues un grup de joves que estan allí reunits i tal. I bueno, es va disgustar. Però a poc a poc ha anat donant-se compte de que el Senyor sí que em cridava això. Entonces em veia feliç. També la gent, moltes vegades, pues, li dia, pues, quina vocació tan bonica, no? Ser sacerdot, el teu fill, que no es disgustara. Tot això ha anat configurant-lo i està superdesvanit. O sea, a dia d'avui, gràcies a Déu, el Senyor ha anat posant en el seu cor que realment la vocació a la que està cridat pues, no és res dolenta, sinó tot el contrari, que entregues la vida per tots i és bonico al final. Després demà, recordem, diumenge, en l'església de Sant Francesc d'Assís, en Oliva, a les 7 de la vesprada, tindràs aquest pas més, no? Això ve després del dia 24 de juny, el passat dia 24 de juny va ser en la catedral de València. Suposo que allí estaries com un flan, no? Junt als teus companys que s'ordenaven com a nous sacerdots en València, 4 en total. Allí estàveu els 4. Com recordes aquesta experiència, aquest pas cap a la teva professió? Pues la veritat que va ser un moment molt emocionant. I t'explico per què. A pesar de que van tindre l'ordenació de diaques farà 9 mesos i que ja va ser un pas pues, definitiu perquè entregues tota la vida amb el celibat, no? Que és pues, una entrega amorosa al Senyor i a la seva església, sense l'oportunitat de casar-te i fer una família. A pesar d'això, i a pesar de que era una ordenació ja forta, jo el meu desig era ser sacerdot.
i el pas del diaca estava per davant, però no era un desig de dir, bueno, vaig a fer-me diaca, ai, que guai, no. O sigui, jo ja en l'escola aquesta de missió de Montpellier, que es diu Cap Missió, que podeu entrar en la pàgina web, Cap Missió, el prevere que era la figura del director, que era un predicador que feia esport també, de fer fa kitesurf i tal, allí a Montpellier, ja era la figura que m'atraïa, no? De dir, bueno, el sacerdot, i els diaques, pues no era una vocació que tenia personal. De tal manera que aquesta ordenació, el dia 24, sí que va ser dir, uau, ja estic ahí, ostres senyor, sí, vaig a ordenar-me. I sí que va ser, bueno, va ser molt emocionant, la veritat, va ser emocionant. Estem parlant amb tu i estàvem, hi ha una tradició, no?, d'associar el fet de ser sacerdot, retor, a un perfil, no?, que ese perfil crec que ja ha quedat enrere, però allò de gent jove, gent activa, gent, evidentment, compromesa amb la gent que l'envolta, perquè tu ara dediques la teva vida a Déu i a la gent que necessita, però tu entens un poc aquesta evolució en positiu de la imatge que tenim de la gent que es dedica a l'activitat religiosa. Amor, jo no sóc teòleg, encara que tinc la carrera de teologia i sóc un recent ordenat, però sí que és veritat que hem de tenir en compte que l'Església va avançant i que l'Esperit Sant parla als homes, no?, i als sacerdots, a la jerarquia, i hem de tindre en compte de que el Concili Vaticà II pues, està posant-se en pràctica. Al final, pues, tots som un poble, no? Ja no simplement la figura del retor ha de ser una figura realment de, com diríem, no honorífica, perquè no existeix els honors, però sí una figura de respecte, perquè al fi i al cap, per entregar mateixament la seva vida, per entregar la seva vida, pues, els feligresos ja ho fan. O sea, li tenen un respecte distint pues, a un altre que entrega la vida al matrimoni, a pesar de que les vocacions poden ser santes igual. Però sí que és veritat que tampoc estem acostumats a veure molts joves, no? És veritat que les vocacions pues, cada vegada són menys a nivell en Europa, però hem d'estar esperançats. Al final l'Esperit Sant va parlant a l'Església i nosaltres no és que siguem contraris a aquells de fa 100 anys, perquè al final el que és el fet de ser sacerdot és el mateix, és representar a Crist, ser un altre Crist enmig del poble, enmig de la paraula, dels sagraments, portar la gràcia a tota la gent. El Sant Cura d'Ars deia que l'Eucaristia, no?, que és, diríem, el que representa el sacerdot, l'Eucaristia és l'amor del cor de Jesús. Entonces, tot no canvia, o sea, la figura del sacerdot no canvia, simplement el que canvia és pues, el context, canvia també pues, les persones, i al final el que nosaltres hem d'agrair, de que l'Església no és estàtica, sinó dinàmica, per la força de l'Esperit Sant. Entonces... Paraules teues, esta experiència que estàs vivint i el que queda, tu el concedes un oceà immens de riqueses impressionants que no s'esgota, és el que el Senyor posa en el meu cor. Exacte, és una imatge que vaig dir en aquell vídeo, no?, vocacional de la catedral, que molts amics m'ho han remarcat. Diu, ostres, has estat guai ahir parlant... Que bé sona. Sí, que bé sona lo de l'oceà. I és que és veritat, és una imatge, no sé qui ho vaig escoltar o si ho vaig traure per mig de l'oració, però sí que és veritat que és un oceà immens el fet de descobrir el Senyor i a l'Església. Que gran és el Senyor i que bonica és l'Església. És la frase que des de l'ordenació no pare de repetir en el fons del cor i de dir-ho a la gent. I és que és inagotable, és veritat que és inagotable. Quan estàs enamorat d'un Déu que s'ha fet home, xicotet, en Belén, allí, pobre amb els pobres, que ha anat creixent, ha anat maurant en la fe, en la saviesa, ha anat curant, ha anat ajudant a la gent, s'ha entregat, s'ha fet Eucaristia per tots, per a salvar-nos... És que a veure quina ment humana pot dir, vale, ja ho sé tot, és que és un misteri inabarcable i a la vegada preciós. I jo suposo, Jonathan, que encantat i amb ganes de continuar bussejant en aquest oceà. Oh, clar que sí, clar que sí. O sigui, obert a lo que el Senyor em demane i sobretot pues, a l'ajuda del Senyor Arquebisbe, que és al final pues, el que va coordinant i el que ens necessita pues, per a... arribar, no? Seríem els seus braços dins de tota la diòcesi per a poder arribar a tanta gent, un total quasi de 3 milions d'habitants, i molt esperançat, perquè no és simplement obra nostra, nosaltres hem de dir sí i hem de posar la nostra voluntat, però és l'Esperit Sant que ja ens presideix, el Senyor ja està en aquells pobles que seré enviat i no tinc por, o sigui, ja mos ho diu, la pau estigui amb vosaltres, no tingueu por, i així és. Bueno, sabent d'on vens,
este diumenge, després demà, a les 7, la teua primera missa a l'Església Sant Francesc d'Assís d'Oliva. No és que ja vas a ser titular d'aquesta parròquia, és un pas més que forma part d'aquest procés que estàs vivint, no? Exacte, o sigui, la tradició és que quan un sacerdot és ordenat, pues té una missa d'acció de gràcies en el seu poble, en la parròquia on l'ha vist créixer. Sí. I en aquest cas és en Sant Francesc d'Assís d'Oliva, que on faré, pues, junt amb tot el poble i tots els amics, pues, aquesta acció de gràcies a Déu per haver triat aquesta pobra persona per a ser sacerdot. Entonces, pues, serà una cosa immensa la que vos convide a tots a vindre a les 7 de l'Esprà, no podeu faltar, i donar gràcies a Déu per aquesta vocació que ha eixit del poble d'Oliva. I a partir d'ahir, quin és el teu, per on continua el camí? Pues, l'arquebisbe necessita, pues, aquest estiu que l'ajudem per a reemplaçar a sacerdots que estan treballant tot l'any i necessiten un poc de vacances, que també tenim dret, pues, com a humans a descansar un poc, i per tant m'ha destinat en l'estiu a ajudar a les parròquies del Rincón d'Ademús, que està a 2 hores i mitja d'ací, però que fixeu-vos que forma part de l'Església de València. Per tant, he d'anar allí, pues, a ajudar en el que faci falta i a descobrir un poble que necessita ja, pues, de sagraments i de la paraula de Déu i la companyia d'un sacerdot. I a partir d'ahir, una vegada t'has corregut aquest període de temps, desconegut el camí per a on el portarà el camí del Senyor, no? I mai millor dit, però moviment tindràs, és habitual que hi hagi moviments, no? Exacte. En un principi ens donarà un nombrament oficial, diríem, que seria, pues, per a un certs anys, 3, 5, depèn dels anys, i encara no ho sabem, però pronte, pues, sabrem aquell destí que el Senyor està preparat i que l'arquebisbe considera que és el lloc on podem exercir el ministeri de la millor manera. Bueno, jo suposo que ja ha inspirat tota la vida, perquè estem parlant d'aquests tres amics que van ser també ordenats sacerdots, són Pablo, Toni i Carlos, continueu en contacte, suposo. Exacte, o sea, el grup que ens ordenem, o sea, a pesar de a més de que som amics i que hem conviscut junts. De fet, els tres, Carlos, Pablo i jo, hem estat en un seminari junts, en Santo Tomàs de Villanueva, en València, que forma part de les tres seus que té el seminari diocesà de València, i Toni ha estat en l'Immaculada, en Montcada. A pesar d'això, pues sí, hem de conviure junts i estem il·lusionats per a créixer, cridar-nos, col·laborar, a pesar de que possiblement en les distàncies, pues, es gele la cosa, però sabem que som aquells els que el Senyor ha volgut que caminem junts i ens ordenem junts. Tornem al triatló, estem ja a la recta final d'aquesta xerraeta, Jonathan. Tu has dit que no estàs federat, vas a continuar, no és la teua prioritat, evidentment, el triatló, però no vas a abandonar-lo. De fet, has dit la data, el 2 d'abril, en l'equip de la Universitat Catòlica de València, ahir hi havia una data, però crec que no va poder, però bueno, que tu estàs ahir en primera fila, no? Exacte, l'esport és una cosa que moltes vegades sí que ho posava en dubte, i a molts sacerdots, guia espiritual, pues, li demanava, dic, hauré de deixar l'esport? I em va dir, no, tot el contrari. És a dir, tu, si l'esport ha sigut un pilar fonamental en la teva vida humana, pues, no has de deixar-ho. Has de, en la mesura que pugues, practicar-lo, i pues, si tens aquest caràcter competitiu, pues, per què no també, sempre que puguen les possibilitats. El que dius del 2 d'abril, pues, era una oportunitat excel·lent per a, pues, competir en la Universitat Catòlica de València. Estava ja dins del grup de WhatsApp, 4 xics i 4 xiques, de fet es feia així a Gandia, el triatló universitari, el dia 2 d'abril, però resulta que, pues, pel calendari litúrgic va caure que era diumenge de Rams, i el Senyor em va posar, pues, diríem, un poquet a prova, no? Diríem, Jonathan, vas a ser sacerdot? Si fa el que toca. Vas a ser sacerdot o vas a ser triatleta? I vaig haver de renunciar, pues, a aquella competició que tantes ganes tenia de fer, perquè al final, o sea, el poses un objectiu i has d'entrenar. No és, tinc la competició, 2 setmanetes entrene, no. I per tant, pues, a gener, més o menys, vaig prendre la decisió, junt amb el sacerdot que m'acompanya, de dir, pues, mira, pues, en un altre moment serà. Sí. Però continuo entrenant i mantenint amistats. I el Senyor, gràcies a Déu, m'ha donat sacerdots que practiquen les disciplines. Tinc un amic que és ciclista i és sacerdot, Ximo, que saluda des d'ací, i un altre que és nedador, Jesús, que també el saluda des d'ací, i que el Senyor m'ha posat en el camí i que, vamos, m'ajuda a practicar el triatló. Una bona colla. Bueno, és una renúncia esportiva puntual, sí, però ja veiem que continuarà com un pilar més de la teva vida. Molt bé, Jonathan, moltíssimes gràcies per atendre-nos en este temps de magazín a Telesafor. Enhorabona a continuar este camí, que quede moltes experiències. Diumenge, després demà,
en l'església de Sant Francesc d'Assís, a les 7 de la vesprada podem acompanyar a Jonathan en la seva primera missa que va oficiar. Estaràs molt ben arropat per companys, per familiars i amics. Moltes gràcies. Jo sí que voldria agrair tot el treball que feu en medis de comunicació, perquè al final aquesta manera de comunicar també la fe és important i pot arribar a moltes cases que ho necessiten. La finestra està oberta per a tota la comunitat. Gràcies, Jonathan. Vinga, adéu. Posem el punt i final a este test de magazín des d'ací, des de les portes de la col·legiata. Volíem conèixer a Jonathan Carvila, este jove de 33 anys, que el dia 24 va ser ordenat sacerdot, junt d'altres tres companys, i este diumenge, després demà, a les 7 de la vesprada, a l'església Sant Francesc d'Assís de la localitat d'Oliva, tindrà la seva primera missa, però li queda molt de camí per recórrer. Gràcies per estar ahí, bon cap de setmana. Skoda Jorro Import. Vehículos eléctricos. Modelos Enyaq y Enyaq Coupé. Nueva gama de vehículos SUV, Kamiq, Karoq y Kodiaq. Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb. Skoda al completo. Más de 120 vehículos de ocasión con garantía Daswell Auto. Chapa, pintura y mecánica multimarca. Atendemos todas las compañías de seguro. Skoda Jorro Import. Frente a Dulcesol. Skoda Jorro Import ha patrocinat el magazín diari de Telesafor.